Benvinguts al Postcat. Per mi, aprendre és l'acte de créixer com a persona incorporant coneixements i capacitats noves. I sobretot, fer el pas d'interioritzar la confiança en aquestes coses apreses. Jaume, 19 anys, exalumne a l'Institut Escola Les Vinyes. El dia a dia de l'escola és tan intens que sovint no queda temps per adonar-nos de com es couen les influències que després ens afectaran. La setmana passada, per posar un exemple, un informe de la Fundació Bofill posava damunt la taula com la manca de planificació del departament perjudicava l'escola pública. Pocs dies després, el periòdico anunciava que el proper curs es tancarien al voltant de 80 escoles públiques. Durant el mateix període, el món digital explicava que la normativa dels concerts afavoria que l'escola concertada mantingués l'oferta de places front a l'escola pública, que any rere any es veu inundada de matrícula viva. Semblaria lògic que en un moment de davallada d'alumnat s'aprofitessin els recursos alliberats per tapar els forats que fan aigua a l'escola pública, com per exemple una millor aplicació del decret d'inclusió. La tendència a la privatització de l'educació fa el seu camí. Alhora, no ajuda gens les sentències contra el currículum de batxillerat, ni les crítiques desenfocades a la innovació, ni la devoció als resultats, com si el professorat innovador no tingués en el seu objectiu que els alumnes aprenguin més i millor. Mentrestant, com a societat, assistim a la caiguda en picat de l'ètica i els valors humanistes. És per això que ha nascut aquest podcast. Volem ser una forma més de conscienciar-nos que la millora de l'escola pública és el millor camí per mantenir una societat acollidora, de progrés i democràtica. I ho fem difonent experiències exitoses, bones pràctiques professionals i recerques. Si realment volem una escola de qualitat que ajudi a superar desigualtats socials i segregacions, necessitem un govern i una conselleria que, coneixedors del que s'està fent de bo, s'hi inspirin i elaboren plans a mitjà i llarg termini amb l'objectiu de posar la nostra escola pública als nivells de pedigrí que es va guanyar en temps republicans. Avui parlem amb en Miguel Ángel Santos Guerra, que ens ajudarà a discernir entre educar, instruir, socialitzar i adoctrinar. Després, en Sergi del Moral, professor innovador de referència, ens mostrarà com innovació, memòria i esforç no estan renyits. Això sí, quan tot això es fa necessari perquè s'ha construït amb els alumnes un sentit sobre el que s'aprèn. Per acabar, en Xavi ens aportarà el seu punt de vista com a mestre LGTBI. Finalment, avui, celebrem la col·laboració del grup Xiula, que ens ha cedit el fons musical. Educació o catàstrofe? L'educació no canvia el món, canvia les persones que canviaran el món. Paulo Freire, a Pedagogia de l'oprimit. Miguel Ángel Santos Guerra. Entrada titulada Educación o catástrofe, al seu blog El Aldarve. Corren tiempos bien revueltos, cargados de incertidumbre, de individualismo, de competitividad, de relativismo moral, de obsesión por la eficacia, de fake news, de bulos, de privatizaciones sin cuento, de capitalismo salvaje, es decir, de todo lo que es ajeno o contrario de la educación. Por eso, la escuela tiene que ser una institución contrahegemónica. La educación es lo más importante para los individuos, para las familias y para las sociedades. A través de la educación, cada individuo puede alcanzar el máximo desarrollo de sus capacidades. Las familias saben que si quieren dejar algo verdaderamente importante a sus hijos, es una buena educación. Respecto a las sociedades, quiero utilizar las palabras de Herbert Wells. La historia de la humanidad es una carrera entre la educación y la catástrofe. O gana la educación o gana la catástrofe.
Santos Guerra ha recibido varios premios y distinciones a lo largo de su carrera, incluyendo el Premio Nacional sobre Ensayos de Educación, el Premio Nacional de Investigación, el Premio Andalucía de Investigación y la Medalla de Oro del Ateneo de Málaga, entre otros. El pasado 2024 ha sido investido como doctor honoris causa por la Universidad de Oviedo y por la Universidad Nacional de Villa Mercedes, en Argentina. Actualmente sigue colaborando activamente en el campo de la educación a través de conferències, publicacions i projectes d'investigació. Personalment, jo afegiria que Miguel Ángel Santos Guerra és una persona tan generosa que resulta ser una font d'apoderament per als altres. Hola, Miguel Ángel, ¿qué tal? Buenos días, muchas gracias David por tu presentación y por la invitación a participar en este podcast con tanta ilusión estás preparando. Muchas gracias. Vale. Oye, pues vamos al grano. ¿Consideras que es importante distinguir entre educación, de instrucción y de socialización? Mira, yo creo que el lenguaje es como una escalera. Por las escaleras se sube a la comunicación, se sube a la liberación, pero por las escaleras se baja la confusión, se baja la dominación. Confundir educación con instrucción es un problema verdaderamente profundo. ¿Por qué? Porque la educación tiene dos pilares. El pilar crítico, la persona educada sabe discernir, sabe analizar, sabe distinguir las causas de los efectos. Decía Paulo Freire, la persona educada ha pasado de una mentalidad ingenua a una mentalidad crítica. Y tiene otro componente que algunas veces lamentablemente se olvida, que es el componente ético. Es que sin ética no hay educación. Al sabio árabe Al-Khwarizmi le preguntaron ¿cuánto vale un ser humano? Y dijo, si tiene ética, vale 1. Si además tiene una capacidad de comunicación, se le añade un 0 y vale 10. Si además es una persona con capacidad de relación, se le añade un 0 y vale 100. Y si además es una persona con influencia, se le añade otro 0 y vale 1000. Pero si se le quita el 1, solo quedan ceros. No vale nada. Y entonces, instrucción es la acumulación de conocimiento. Pero si no hay ética, si todo el conocimiento que se adquiere en las escuelas sirviera para cómo dominar, explotar y engañar al prójimo, más nos valdría cerrarlas. Yo digo que fueron médicos muy bien preparados, ingenieros muy bien formados, enfermeras muy capacitadas en su oficio, los profesionales que diseñaron las cámaras de gas en la Segunda Guerra Mundial. Sabía mucho, sabía muchísimo. Yo he leído algún artículo sobre lo bien que ventilaban los hornos crematorios. ¿Pero qué pensaron las víctimas? Maldito el día que fueron a esa institución y aprendieron. Y maldito el día que les evaluaron y les felicitaron por lo que habían aprendido. Es que a mí me parece que esto es esencial. Tampoco se puede confundir educación con socialización, porque la persona socializada se incorpora con éxito a la cultura. Pero si no sabe discernir, si no sabe analizar con rigor, pues en la cultura no distingue lo bueno de lo malo. Y si no está educado, si no tiene ética, no se compromete en la lucha por una sociedad más justa, por una sociedad más habitable, por una sociedad menos discriminadora. Y también habría que distinguir educación de adoctrinamiento. Claro. El educador es un maestro, el adoctrinador es un fanático. El poeta alemán Herbert Wells tiene una metáfora sobre la educación hermosa y potente. Dice, los educadores forman a sus educandos como los océanos forman a los continentes, retirándose. ¿Pero qué hace el adoctrinador? A negarlo. No dejarlo pensar por sí mismo, no dejarlo decidir por sí mismo al adoctrinado. Y esto es imprescindible que cuando hablemos sepamos qué es lo que estamos diciendo. En Chile me encargaron la coordinación de un proyecto en la Universidad Mayor que tenía un enunciado fantástico: buen profesional, profesional bueno.
Decían, queremos tener buenos médicos, competentes, pero médicos buenos. Queremos tener buenos ingenieros, competentes, pero ingenieros buenos. Claro. Queremos tener buenas enfermeras, pero enfermeras buenas. Y si esto lo hubieran hecho las instituciones, no habría habido cámaras de gas. Miguel Ángel, en tu blog, que recomiendo que la gente lo lea, tienes una de tus últimas entradas, la has titulado Educación o catástrofe. ¿Qué tragedia se nos acerca? Así lo pienso. Herbert Wells decía, yo creo que con todo acierto, la historia de la humanidad es una larga carrera entre la educación y la catástrofe. Es decir, o gana la educación, en ese sentido que yo la definía, o gana el desastre, la barbarie. Y esto hay que creerlo, pero hay que practicarlo. Es decir, que la solución a los graves problemas que tenemos no está en los despachos ministeriales, no está en las multinacionales, no está en los bancos, no está en los cuarteles, no está en las iglesias, está en las escuelas, porque ahí es donde se produce, donde está el epicentro del fenómeno educativo. Esa tarea que va a formar a las personas que van a poder transformar el mundo, entendida la educación como yo la he planteado. Cuando fue elegido el señor Donald Trump para el primer mandato, el director del periódico donde yo escribo, y ahí tenéis el blog que se titula El Alarbe, y cuando fue elegido me encargó el director del periódico, donde escribo desde el 2004 semanalmente sobre educación, un artículo especial sobre la elección del presidente de los Estados Unidos. Lo titulé así: el problema no es Donald Trump. El problema es que este señor, misógino, homófobo, delincuente, una persona que dice que si mata a alguien pues le van a votar igual, que tenga tantos millones de votantes y de seguidores y de fanáticos seguidores. Y yo decía, ese es el problema. Y el segundo problema, y ahí iba yo a mi terreno, es ¿a qué escuela fueron? ¿A qué escuela fueron los votantes de Donald Trump? ¿Qué aprendieron en esa larga escolaridad? ¿Aprendieron a pensar? ¿Aprendieron valores? Porque si fuera así, no se hubiera producido esa elección. Y en mi discurso de investidura del mes de octubre del año pasado decía, y mucho me temo que 8 años después se vuelva a producir este fenómeno de una manera más cruel, más sangrante. Oye, Miguel Ángel, pues con esta situación que se nos viene encima, o que ya estamos en ella, ¿nos podrías dar 3 ideas claves para que los maestros continuemos ilusionados, maestros y profesorado, en educar a nuestros alumnos? Sí, voy a limitarme a 3, aunque tendría muchas cosas más que añadir. La primera, esta tarea es intrínsecamente optimista, porque parte de este presupuesto. El ser humano puede aprender, el ser humano puede mejorar. Si esto se niega, no hay educación. La educabilidad se rompe en el momento que pensamos que el otro no puede aprender y que nosotros no podemos ayudarle a conseguirlo. Es tan consustancial el optimismo a la educación como mojarse para el que van a dar. De modo que sin optimismo podemos ser buenos domadores, nunca seremos buenos educadores. Y ese optimismo hace que esta profesión sea la más importante, la más hermosa, la más difícil que se le ha encomendado al ser humano en la historia. Trabajar con la mente y con el corazón de los niños, de los jóvenes, de las personas. Y dice Rubén Alves en un hermoso libro que se titula La alegría de enseñar, en la enseñanza el profesor es inmortal. De alguna manera podemos seguir viviendo a través de los ojos de las personas a las que ayudamos a ver el mundo a través de la magia de nuestra palabra. Por eso el profesor nunca muere. La segunda idea es relacionada con los docentes y relacionada con la política y la sociedad.
Si esta tarea es tan importante, tan decisiva, tan difícil, tan problemática por el contexto en que nos encontramos, ha de ir a esa tarea las personas más valiosas, más importantes, más formadas de una sociedad. No el que no valga para otra cosa. No aquella persona que por rebote acaba aquí o que porque es muy fácil entrar por notas de corte a esta formación, pues acaba siendo un docente. Esto es una tarea que tenemos pendiente en muchas de nuestras sociedades y yo creo que incluida la nuestra. Y la tercera idea la voy a plantear en un eslogan. Todas las escuelas del mundo, a mi juicio, deberían tener el lema que vi en una universidad en la ciudad de Guadalajara, en México. Aquí tenemos que formar no a los mejores del mundo, sino a los mejores para el mundo. Y a cada profesor. Enseñar no es solo una forma de ganarse la vida, es sobre todo una forma de ganar la vida de los otros. Ostras, Miguel Ángel, qué idea tan potente. Oye, nos encantaría estar charlando hasta medianoche, pero el blog tiene sus límites y, oye, muchas gracias por los consejos que nos das y por tu manera de ver la educación. Encantado, David. Enhorabuena. Hem vingut fins a Castellbisbal, a l'Institut Escola Les Vinyes, per parlar amb el Sergi del Moral, que és professor d'aquest institut des del 2013. És un apassionat de l'educació. En Sergi és un profe innovador i ocupat en la millora de l'educació pública. Se centra en transformar l'aprenentatge per fer-lo més dinàmic i col·laboratiu. També forma part de l'equip directiu des del 16 i ha impulsat projectes com el Betacamp, una experiència d'aprenentatge entre igual. Ara conversem amb el Sergi sobre realment de què va això de l'aprenentatge. Hola, Sergi. Hola, David, i gràcies per convidar-me. Bueno, per mi és un plaer xerrar amb tu. Escolta, en una entrevista al diario.es explicaves que després del que es deia la cultura de l'esforç a l'escola, que ha tornat a sortir amb força aquest concepte, s'amaguen mètodes que exigeixen sacrifici sense sentit. Vols dir que aprendre no suposa cap esforç? A veure, per descomptat que per aprendre ens hem d'esforçar. No crec que ningú sostingui una bestiesa similar, si més no, que es pugui ser argumentada. Si recordo bé, el que volia dir en aquella entrevista és que quan qui aprèn sovint no troba sentit al suposat aprenentatge o simplement quan el que se'ns proposa és una combinació de respecte a l'autoritat i retenció de conceptes, doncs qui pretén ensenyar té més necessitat d'apel·lar a la cultura de l'esforç, entre cometes. Però és una apel·lació que a mi em sembla que és com desesperada, és com l'últim recurs, no? Apel·lar a l'esforç per se, quan tots estarem d'acord que l'esforç sense direcció és ignorància o fanatisme o què sé jo, no? Llavors, aquestes aproximacions a l'aprenentatge més centrades en la transmissió que en la construcció, per necessitat, creen un relat que s'apropia d'una suposada cultura de l'esforç. Una cultura de l'esforç sense sentit, per ser més precisos, no? Que és un matís que jo vaig fer servir en aquella entrevista, que és del Boris Mir, un col·lega, i un matís que a mi sempre m'ha quedat, no? Aquesta idea de la cultura de l'esforç sense sentit, no? Llavors, no defensar l'esforç com a estratègia elemental per aprendre és quasi ridícul, no? Vull dir, no hi ha ningú que sostingui això, no? Tanmateix, també puc entendre aquesta confusió, no? I puc entendre que qui necessita demanar esforç sense sentit més sovint s'apropia d'aquest concepte, no? Perquè també els que hem defensat aproximacions a l'aprenentatge més centrades en la construcció, no? Que en la transmissió, doncs, potser hem confós el desig d'aprendre amb la necessitat d'aprendre, no? Hem confiat massa en la motivació intrínseca
on aquest discurs de, deixem que sigui dolent, de la semillita, no? Ja. De que el nano té tots els ingredients per florir si es donen les condicions adequades. Aquestes condicions s'han de perseguir, però segurament no són condicions suficients, no? En qualsevol cas, a mi aquesta confusió em sembla un bon error, o sigui, no podem aprendre sense cometre errors, i cometre l'error de creure que massa en la motivació intrínseca dels aprenents és un error que podem permetre'ns, que hauríem de no tornar a cometre. El que jo sí que és greu és que tornem a persistir en els mateixos errors, no? Em fas pensar, fixa't, en la gent de Palo Alto de principis del segle passat, no? Que veien que la gent ens interessaven per les coses segons el que significaven per nosaltres, no? I llavors em fas pensar en un projecte que jo vaig conèixer teu, que era la construcció d'una catapulta amb nanos de secundària, no? I de seguida el que vaig veure d'interessant és, quina manera de crear sentit, no? O sigui, segurament que els nanos i les noies que van estar treballant amb tu amb allò, segurament, no ho sé si va ser això, però segurament que devien d'estar bastant motivats. Sí, o sigui, sens dubte que quan un troba sentit el que està fent, això és una font de motivació. Però alhora crec que aquí de vegades també ens podem confondre amb una idea. Jo quan faig això no estic intentant només buscar la motivació, sinó sobretot estic buscant sentit. O sigui, que els alumnes necessitin aprendre, no? Llavors, el que pretenc posant al mig de tot el disseny i la construcció d'una catapulta que sigui precisa, és simplement generar un problema, una situació en la qual no pots saltar-te-la sense conjugar un seguit de sabers, coneixements, competències, habilitats, ja siguin tècniques i sobretot també transversals, no? Que tenen a veure amb col·laborar, amb treballar amb altres persones, amb saber sostenir un procés de treball, en saber identificar les parts importants d'un problema, en saber demanar ajuda, en saber reflexionar què estic fent, com ho estic fent, no? Que t'obligui a posar tot això en joc, no? Llavors, no es tracta de dir a tu que t'interessa aprendre, sinó de generar situacions en les quals necessitis posar en funcionament allò que vols que els nanos aprenguin, no? Perquè totes aquestes coses que jo he dit ja fa 20 anys que les diem, no? Sí. Que volem que els nens pensin críticament, que tothom doni importància al treball cooperatiu, a l'avaluació formativa, bla, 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 bla. Però en el fons és què estem fent decididament perquè això no sigui un desig, sinó que sigui una necessitat que els nanos tenen en el dia a dia quotidià dels centres. No en un projecte final de trimestre, ni en una activitat concreta, sinó cada dia, quotidianament, no? M'encanta sentir un profe de secundària parlant del sentit i de la manera que ho fas, perquè això del sentit trobo molt bé com ho has definit, no? Que no és motivar els alumnes, no? Sinó posar en funcionament interessos, relacions personals i tal, per trobar alguna meta en comú i tu estàs convençut, corregeix-me si m'equivoco, que aquesta meta en comú farà que apareguin, i si no tu t'encarregaràs també de que això es treballi, aprenentatges fonamentals. Tant aprenentatges, per exemple, des del punt de vista científic o matemàtic, com relacional, de presa de decisions, etc. No? Exactament. O sigui, jo penso que, de fet, això que estàs descrivint és la feina d'un mestre o d'un professor. És generar situacions on necessitem aprendre i anticipar els recursos, els instruments, la participació d'experts, el que sigui, perquè això es pugui donar i es desenvolupi amb la màxima profunditat possible, no? Jo crec que bàsicament la nostra feina és generar experiències i provocar la reflexió sobre aquestes experiències, no? Alhora, evidentment, no una direcció qualsevol, vull dir, a l'escola ens ocupem d'una part de l'aprenentatge, no? I d'una altra és un altre moment, no? Però bàsicament és això, no? Vull dir, tornant a l'exemple de la catapulta, no? Decidir de triar, d'haver de construir, dissenyar i construir una catapulta que sigui precisa no és una decisió baladí, és perquè jo tinc la intenció de que els nanos entenguin que els coneixements matemàtics
et permeten prendre millors decisions i que tu hi ha uns seguits de coneixements que són increïbles perquè precisament permeten discernir, prendre una decisió, una situació molt complexa, com decidir si una catapulta és més precisa que l'altra i ser capaç d'argumentar-ho en base a uns instruments que són conceptes i raonaments matemàtics, no? I és bo que diguem això de vegades perquè moltes vegades aquestes aproximacions es veuen com un intent de fer que els nanos estiguin més contents o tinguin més ganes d'anar a l'escola. Llavors, això potser és una conseqüència, però l'objectiu és que tot el coneixement que tenim és fruit de resoldre problemes. Llavors, si això és així, no? En termes d'aprenentatge, a on han quedat els problemes? No? Escolta, una cosa, llavors, en totes aquestes situacions que m'expliques, quin lloc ocupa la memòria? I una pregunta vinculada a aquesta, no? Em podries fer com un moments clau d'un procés de construcció de coneixement com aquests que ens estaves explicant, no? A veure, la memòria és una altra d'aquestes coses que hem d'abordar, però que alhora és curiós que una vegada altra se'ns oblida, la paradoxa, i tornem al mateix punt de sortida, no? Crec que, igual que en la primera pregunta, en la de cultura de l'esforç, no? Si tot el que hem dit en lloc de cultura de l'esforç posem memòria, jo crec que servirien totes les respostes, no? Hi ha algú realment que defensa que la memòria no és important? Sí, no crec que ningú defensi una cosa com aquesta, és absurd. La memòria és absolutament clar, una persona sense memòria és una persona, en termes mèdics, amb Alzheimer, no? Llavors, vull dir, això, quin sentit té? No té cap sentit, no? El que passa és que confonem la memòria amb la retenció, no? La retenció és la facultat de retenir dades al cap, sense necessitat que aquestes dades tinguin significat, no? Saber-me els noms de tots els països del món mundial. Doncs si tu ets capaç de fer això, tens una retentiva increïble. Però per què et capacita això? O sigui, en què... Quin interès té això? No? Llavors això és el que està en qüestió. No? Una altra vegada, jo crec que qui té una aproximació a l'aprenentatge massa centrada en la transmissió i no en la construcció, doncs necessita donar-li una importància a aquesta memòria retentiva que realment no té. No? És típic l'exemple dels telèfons del mòbil. No? Abans tots en sabíem 20, 30, 40 telèfons de memòria, perquè la vida ens portava a practicar aquest procés de marcar telèfons i no tenir-los, i llavors ens els apreníem. No. Ara hi ha molta gent que no sap ni el seu número. Per què? Perquè no ho necessita. Som més tontos que abans. No, per suposat que no, no? No ho necessitem. No. Llavors, lligat a les pràctiques, els nostres nanos desenvolupen la memòria d'una manera increïble. Agafa qualsevol nano de l'institut i pregunta-li quines són les regles per donar un feedback efectiu. T'ho explicarà de memòria. T'ho explicaran de seguida. Pregunta-li a un nano qualsevol, entra en una classe i pregunta-li què està fent. T'explicarà durant minuts i minuts i minuts i minuts què està fent i per què ho està fent i quin és el sentit de què està fent. Això és memòria, però és memòria perquè està vinculant el que està fent a la seva xarxa de coneixements, al seu cervell. Això ho sap fins la ciència, no? De com desenvolupem la intel·ligència, no? Pues a base d'anar creant connexions entre conceptes, i aquesta xarxa s'ha d'anar fent, i per això sabem que els coneixements previs són superrellevants per aprendre, bla, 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 no? Llavors, els nostres nanos de memòria saben infinitud de coses, no? Saben patrons de memòria, saben patrons i conflictes que es donen quan treballen amb altres persones, perquè no paren de treballar amb altres persones. Llavors memoritzen quin tipus de situacions es donen quan treballen amb altres persones. Ho dic per posar un exemple curiós de la memòria, no? Perquè a més no és aquesta memòria absurda, no? De la retentiva, no? Els nanos aquí a les vinyes, per exemple, cada any acaben el curs fent una presentació que fan una reflexió retrospectiva de tot el curs. Què he après en aquest curs? Què és el més rellevant que he après? En quins projectes o en quins moments he après més? Qui m'ha ajudat a aprendre? Què crec que ja he après increïblement? Què m'agrada seguir aprenent? En quines coses tinc dificultats? Com podria fer-ho millor? I això ho fan ells sols, acompanyats per nosaltres, i ho expliquen a una audiència. És una manera de fomentar també la memòria, però no ho veiem així, no? Ho veiem com una cosa, com si fos
que ho fem perquè som superfeliços i ens agrada estar contents. Escolta, Sergi, m'estaria tot el dia xerrant amb tu. Bones, boniques, companyes, com esteu? Un cop més aquí, el Xavi us diu unes paraules des d'aquest lloc, el lloc del col·lectiu LGTBI, l'educació i avui sobre l'aprendre. De l'aprendre us diria que és per nosaltres desaprendre. Per mi és desaprendre. És qüestionar el que donàvem per fet i obrir espais de diàleg on abans només hi havia sentències. Aprendre no és acumular informació, sinó transformar-se en el procés, deixar-se afectar per allò que ens atravessa, escoltar allò que incomoda i no reduir la complexitat a etiquetes fixes. Companyes, vivim en un món de llenguatges. Les paraules són cossos que modelen el nostre imaginari col·lectiu. Quan diem família, en lloc de pares, obrim possibilitats. Quan diem respecte, en comptes de tolerància, establim una altra forma de relació. Quan preguntem els pronoms en lloc de pressuposar-los en aquelles persones que anem coneixent, reconeixem la diversitat i trenquem amb les inèrcies imposades. Aprendre és ser capaç de mirar l'altre sense l'urgència de classificar-lo. És adonar-se que el llenguatge no només descriu, sinó que construeix realitats, que les narratives que repetim als mitjans, a l'art i a les converses quotidianes podrien invisibilitzar o poden donar veu. I aquí ve la responsabilitat. Què volem fer amb les paraules? Continuar reforçant estructures rígides o fer servir el llenguatge com una eina per imaginar altres maneres de viure? Quan explico una història, un conte a l'escola, quan faig una acció artística, quan respiro amb un col·lectiu, no només estic expressant-me, estic col·laborant en la creació d'un món més habitable. Per això, companyes, des d'aquí, des del Xavi, aprendre és un procés constant, de tornada i d'anada, com les onades, com la llum canviant d'un dia d'hivern, com un batec compartit que es va ajustant a nous ritmes. Aprendre és escoltar, preguntar, imaginar nous futurs i començar a dir-los en veu alta. Hem arribat al final. Si t'agrada aquest podcast, no t'oblidis de clicar al m'agrada, subscriu-te i fes-lo córrer. Quan més lluny arribi, més s'escoltaran els nostres arguments. I si creus que tens quelcom a dir, posa-ho als comentaris. Aquest podcast ha estat possible gràcies a en Guillem Selva per ensenyar-nos a editar el so, a l'Anna Pablo per cedir-nos la seva veu, en Miguel Ángel Santos Guerra per la seva saviesa, en Sergi del Moral pel seu compromís i el seu coneixement, el Xavi per la seva mirada, els alumnes de 5è i cicle mitjà de l'Escola Samuntada per les seves sintonies, el grup Xiula perquè ens ha deixat aquesta música tan preciosa que avui ens acompanya i, com no, qui us parla, David Vilalta. Fins d'aquí 15 dies, que tingueu bon dia.